Aula d'Economia i Empresa, espai ofert pels estudis d'ADE d'U Manresa. Molt bé, doncs continuem amb les converses de l'Aula d'Economia i Empresa i tenim avui entre tots nosaltres a Lluís Vidal Sixto. Gràcies per estar aquí. A vosaltres. Lluís Vidal Sixto, ets coordinador d'assessorament de comissions obreres en l'àmbit de la Catalunya Central? I el Vallès Occidental, és coordinar les persones que estan fent assessorament, sobretot del tipus individual a les persones. Estem enmig d'una pandèmia, encara no ha acabat i ha afectat doncs, de forma brutal el treball, amb els tancaments, amb molta quantitat d'ERTOs, quantitat de gent que ha hagut de discontinuar la relació laboral. Quina valoració en feu de la gestió del govern d'aquesta pandèmia en l'àmbit laboral? Bé, jo crec que el govern central, o sigui, hi ha diferents nivells de governança, ha respost, però ha respost amb insuficiències importants. I m'explico una mica. Vam entrar de sobte en una situació totalment nova o desconeguda, amb impacte en l'economia, en les relacions laborals i amb impacte en la vida. És a dir, el condicionant en un primer moment és si l'endemà estaries viu o mort, o estaries malalt o estaries ingressant. No? Per tant, aquest era un impacte, o ha estat i encara és un impacte novedós i brutal. No? Les primeres mesures, que van ser l'estat d'emergència, de tipus confinament, que la gent no es mogués de casa, etc., jo crec que van ser encertades, i van ser encertades tenint en compte que no teníem remeis mèdics per fer front a la situació d'una manera molt efectiva, i els remeis que tenien eren de tipus sanitari, cures de la gent, a la sintomatologia. No? La segona qüestió, ja més en l'àmbit econòmic, que va ser la primera, va ser el pacte dels ERTOs, el pacte de que tothom que es trobava en una situació de tancament empresarial autoritzat, doncs l'empresa tenia l'autorització per tancar, i els treballadors tenien una cobertura que, a més, era una cobertura que li deien del comptador a zero, que és que aquelles prestacions d'atur no es gastarien o no es considerarien exaurides si en un futur es donava una situació ja no de no tenir feina temporalment, sinó d'uns acomiadaments per la causa que fos. I, per tant, aquestes dues parts van marcar la primera part d'afrontar la situació sanitària i econòmica. Llavors, encertat? Sí, amb insuficiències també. Malgrat els ERTOs i malgrat la discontinuïtat en les relacions de moltes persones, laboralment parlant, la sinistralitat continua disparada i no ha baixat. Efectivament, fa pocs dies hem celebrat el dia 28 d'abril, que és el Dia Internacional per la Salut a la Feina, i encara que l'activitat econòmica, la mobilitat, tot el que comporta aquesta baixa d'activitat ha sigut molt important, la sinistralitat inclús ha repuntat una mica i és més elevada que l'any anterior. No? A més, es dona un segon fenomen, que aquesta sinistralitat és més alta en relació a la precarietat en el lloc de feina. Dues dades molt il·lustratives, no? Que és que en els autònoms i amb la gent amb contractació temporal o amb subcontractes, no amb empreses mare, empreses matrius, l'empresa principal, la sinistralitat és pràcticament el doble que amb aquestes empreses principals. No? Això és important. La cultura preventiva ha anat enrere, i inclús tenim uns estudis bastant afinats que per mi donen una dada, doncs, jo diria que és fereïdora, que és les hores dedicades pel personal de serveis de prevenció aliens per l'acció
preventiva, pues no passen de 3 i mitja o 4 hores a l'any, com a mitjana. Això és molt poc, i s'està acreditant que les empreses que tenen una major cultura efectiva preventiva són aquelles que o bé tenen serveis de prevenció propis o es fa un mix de serveis de prevenció aliens i serveis de prevenció propis amb el mix que sigui. Perquè si no, pues, a vegades es fan plans estàndards, no plans específics, o la proximitat pues, no es dona. I en els temes de sinistralitat, la proximitat de l'avaluació i de la presa de mesures és molt important, perquè l'accident es produeix en aquell punt o qüestió concreta que no s'ha previst bé o que és molt, molt novedosa. No? Has mencionat els autònoms. Deixa'm estirar una mica el fil d'aquesta figura tan important. Un 51% de les empreses són empresaris individuals, autònoms. Dos punts. Respecte al que paguen, més enllà de la tarifa plana, que és molt, molt, molt temporal, quan passen a 290, quasi, 290 euros mensuals, quina valoració en feu d'aquesta quantitat? Es considera com excessiva, perquè és independentment dels ingressos que un tingui, de la facturació, i a vegades si no es factura, pagar 290 euros sembla impossible. Però és que, a pesar d'això, el govern crec que ha mencionat o ha fet un intent de reformar aquesta quota, en vez de pagar per quota fixa, pagar per facturació o per ingressos, el qual en alguns casos encara podria augmentar aquesta quantitat. I un segon aspecte són els falsos autònoms. No? Quina és la situació d'aquests autònoms realment que haurien de cotitzar potser com a treballador per compte aliena, però que no obstant l'empresari els obliga, no?, a donar-se d'alta d'autònoms? Bé, començant per la darrera qüestió, crec que que hi haguin autònoms o qualsevol altra figura jurídica que és falsa ens perjudica a tots, no? Siguin els riders, siguin les falses cooperatives de càrniques o sigui falsos autònoms pel fenomen de la subcontractació encadenada amb sectors, per exemple, de la construcció. Tot aquest paquet, com deia, és un perjudici en diferents aspectes. Primer, si una persona realment no és autònoma, viu una situació d'explotació. Inclús jo diria que a més d'explotació, per exemple, en el cas dels riders, que bueno, sembla que siguin emprenedors, qualsevol persona que fa això, diria que és inclús un insult a la figura de l'emprenedor com a, bueno, com a figura socialment, diguéssim, respectable, de fer aquest qualificatiu a persones que estan en aquesta situació de precarietat, no? I que de cap manera ho són. No? En quant al tema de la fiscalitat laboral dels autònoms, sigui d'IVA, de mòduls, d'estimació subjectiva dels rendiments i tal, aquí jo crec que estem en una situació injusta de totes, perquè si bé és raonable que hi hagi una tarifa mínima per qui es vulgui acollir, per no tenir complicacions de les declaracions bueno, objectives d'ingressos, que sempre és el més just, tot això no està ben regulat, no? No està ben regulat i jo diria que la situació de pandèmia, que no hi ha hagut realment, a part de moratòries, no hi ha hagut ni unes rebaixes, ni un tractament especial, ni res de res, amb les quotes d'autònoms, les que siguin, les que tenien fins al moment, jo diria que és terriblement injust si al costat posem de que les ajudes pues, han vingut tard i han sigut bastant insuficients. Quan abans he dit que el govern pues, ha respost bé però de manera insuficient, per exemple, també voldria dir alguna cosa positiva però insuficient, no? Com pot ser que s'ha posat en marxa l'ingrés mínim vital. Aquí nosaltres, Comissions Obreres, crec que tenim una part de responsabilitat, no solament en donar l'impuls i el vistiplau i que això es posés en marxa, sinó que això ve
hi ha una campanya d'iniciativa legislativa popular que vam recollir més d'un milió de signatures i que estava encallada, però ho teníem bé per passar-ho a, bueno, a norma d'aplicació. No? Amb això el que voldria explicar és que tot tipus de mobilització ciutadana, sindical, laboral, de la manera que sigui, si té uns objectius justos i raonables, val la pena perquè no, en algun moment pot donar fruit. Positiu i insuficient. La coordinació i el burocratisme, la descoordinació, per exemple, amb els governs autònoms, en el cas de Catalunya, amb la compatibilitat amb la renda garantida de ciutadania, figura similar però no igual, i un burocratisme molt fort amb la tramitació, doncs, ha fet que no tothom que hauria de ser beneficiari d'aquestes figures s'estigui beneficiant. No? Això es pot estendre als mateixos ERTOs, perquè hi ha molta gent que està doncs, en aquesta situació, però que es queixen de que per tràmits burocràtics lents i molt farragosos el diner no arriba. Bé, la mesura jo crec que era adequada i segueix sent adequada, segueix perquè encara segueix la figura en variacions, però clar, la tramitació l'ha hagut de fer un organisme no preparat perquè els sistemes informàtics i de gestió que tenen ni molt menys són com els d'altres administracions, per posar una amb una funció similar a la Seguretat Social, no té res a veure, amb la que a més s'ha reduït pues, la plantilla en els darrers anys d'una manera molt, molt gran, i és que no han pogut fer front a l'avalanxa que hi havia de sol·licituds de tot tipus, els ERTOs, les sol·licituds individuals que també es produïen, i darrerament inclús van tenir l'atac informàtic aquest que es va paralitzar, pues que simplement vol dir que ho reflecteix que els escuts de protecció tampoc estaven a l'alçada. La pàgina de l'interface del CEPE és molt maca, o més o menys maca i moderna, però el que hi ha darrere és molt feble. El govern de Pedro Sánchez, en coalició amb Podemos, la ministra de Treball en aquests moments és Yolanda Díaz, d'aquest últim partit, ella ha plantejat una reforma total, una fins i tot derogació del que hi va haver el 2012 amb el PP. Últimament, degut a la condicionalitat dels fons de Next Generation d'Europa, parlen ja d'una reforma light i de tocar alguns aspectes concrets d'aquest àmbit. Des de Comissions Obreres, quina valoració en feu i quina creieu que hauria de ser la reforma laboral? Bé, la reforma laboral nosaltres diem que és bàsicament, no únicament, però sí bàsicament eliminar la que es va produir amb el govern del Partit Popular. Per què? No és simplement un no, sinó que aquesta reforma va implantar quatre o cinc coses que han fet que el treball sigui més precari, que el treball tingui menys valor econòmic i la valoració social del treball. Quan nosaltres pensem que el treball és el treball, el coneixement, no el treball manual, el treball amb les diferents dimensions que té, és la força d'una col·lectivitat, d'un estat, d'una comunitat. No? Llavors, què va fer la reforma laboral? La reforma laboral va matxacar, insistir i aprofundir amb la temporalitat sense causa. Recordo que, per exemple, inclús extrems molt, molt bèsties i absurds, com que el període de prova d'un PO podia ser, mitjançant les empreses que eren de menys de 50 treballadors, podia ser d'un any. Això no té cap sentit, no? Això és un exemple. Debilitar la negociació col·lectiva, la dels convenis col·lectius. A Catalunya crec que tenim uns 250 convenis col·lectius entre sector i empresa. Que això fos feble, o la part social fos feble, i que les condicions econòmiques i laborals pues, bueno, pues es devaluessin. Mitjançant quins mecanismes? Pues, bueno, la pèrdua d'activitat, quan ha passat un any en negociació i no s'ha arribat a un acord, quan venien d'una fórmula que el que feia era
els drets laborals es mantenien i els drets econòmics quedaven congelats fins a nou acord, una fórmula molt més equilibrada. Una altra fórmula de debilitar la negociació dels convenis doncs era el mecanisme que encara és vigent, que el conveni d'empresa pot ser inferior que el conveni de sector. Això amb un plantejament de que hi ha d'haver uns mínims intersectorials, salari mínim o altres condicions de l'Estatut, i l'altre ha de ser una millora o diferent, si no és millor o pitjor, però diferent de les normes bàsiques, doncs, creiem que és totalment absurd. I, de fet, ni l'atur va baixar per aquesta qüestió, ni la temporalitat tampoc va baixar, no? Llavors, tu em deies que, bueno, nosaltres estem plantejant això, on ens hem sortit bastant bé és en la defensa dels convenis col·lectius, que ningú, que el conveni caigui, i que, inclús amb les circumstàncies més difícils com la pandèmia, convenis que eren de difícil negociació, com el conveni d'hostaleria de Catalunya, ha tirat endavant per 2 anys més, no ha decaigut, amb un manteniment salarial, no? Això és, bueno, hi ha molts altres aspectes, però aquest seria. Hi ha diferents postures de si fer un nou estatut dels treballadors que incorporés les reformes, però no està clar quines reformes, i aquí pues, nosaltres, el passat 1 de maig, ens hem mobilitzat precisament perquè les reformes laborals o les noves regulacions laborals, o el nom que li diguem, que el que s'ha de reduir és, bueno, la temporalitat, la precarietat, apostar pel coneixement i que el treball, en totes les seves dimensions i aspectes, sigui una part del canvi d'un nou model econòmic més sostenible, amb valor afegit, amb no destrucció de la natura, amb elements de cooperació i amb una formació permanent i seguretat en el treball, no? El nom no sé si fa la cosa o no, però nosaltres els punts que tenim són clars. I aquí creiem que el govern està amb una postura molt feble i dintre d'aquest camp que diem les insuficiències. Ja fa molt de temps, i en el seu programa electoral es deia que sí que es farien reformes molt aprofundides o es canviarien, o inclús va arribar un pacte amb Bildu i alguna altra força política de que això de la reforma, de que la reforma laboral es derogava, i de moment és paper moll. Nosaltres seguirem endavant. Estem parlant amb Lluís Vidal Sixto, coordinador d'assessorament de Comissions Obreres a la Catalunya Central i també Vallès Occidental. Permeta'm una última pregunta. Fa poc, el president del Real Madrid, Florentino Pérez, i també el del Barcelona, Joan Laporta, van llançar una idea que després ha mort molt ràpidament, aquesta Superliga, intentant augmentar els ingressos de les grans superfigures que ja tenen, doncs, sous desmesurats i també milions que cobren per altres vies, com la publicitat. No seria més fàcil intentar quadrar comptes dels clubs de futbol via decrement salarial i posar màxims salarials a aquestes grans figures, com ja tenen a la Lliga, per exemple, de bàsquet d'Estats Units? Bé, ens semblaria un model molt més raonable, però aquí la situació és que partim d'una situació oligopolista molt privilegiada, que aquí s'ajunta el poder de l'IBEX, per posar una referència, perquè estem parlant d'un nivell europeu, interessos molt forts, situació de crisi d'inclús els grans equips que, vist que no hi ha públic, pues estan amb situacions molt, molt difícils, i que jo crec que passa per un tema que políticament és molt difícil de que passi, pels interessos que hi ha en lloc, inclús temes d'imatges nacionals, que és que si un club de futbol està en concurs de creditors, està en concurs de creditors, com el petit autònom, que està en una situació difícil, o la persona que es queda sense feina temporalment o no, que ha d'anar a l'ERTE o a les prestacions de desocupació i, malauradament, inclús al mínim vital.
Això és una de les situacions que jo crec que demostra que hi ha unes desigualtats brutals a la nostra societat que les lleis ni arreglen, ni pal·lien, ni contemplen. Els clubs de futbol tenen una situació privilegiada i aquests que estem parlant pues, encara més, no? I jo crec que volen aprofitar la seva situació monopolista i inclús comparat amb països de tradicions econòmiques molt liberals com els Estats Units, pues, ells crec que volen agafar el millor de lo privat i el millor de lo públic. Allò que a vegades diu, bueno, públic o privat, sí, però solo lo que a mi m'interessa de cada uno. I això seria extrapolable fins i tot també no només a l'esport, sinó també en sectors molt oligopolístics com el financer, on hi ha hagut regulacions que fan a fora milers de treballadors, però a canvi els directius continuen cobrant no els 112 milions del Messi o bé els 100 i pico del Cristiano Ronaldo, però són sous milionaris. I la pròpia ministra d'Economia, Nadia Calviño, ha proposat que limitar aquests sous i potser així ja s'aconsegueix una certa rendibilitat que permet o que impedeix fer aquests ERTOs massius i aquests acomiadaments tan sagnants. Això dels salaris màxims em sembla una idea interessant. Crec que va ser Suïssa que va plantejar la qüestió en referèndum, no sé si es va tombar o no fa un any o dos, o algun país nòrdic o ho té o ho vol implantar, i em sembla molt important. A la ciutat de Manresa, on estem fent aquesta gravació, recordo que alguns companys sindicalistes de Comissions Obreres i altra gent del patronat, representant d'entitats, van haver d'afrontar uns judicis perquè una de les qüestions era l'increment dels salaris dels directius de Caixa de Manresa al produir-se les fusions, no? Amb Catalunya Caixa, etc. Sortosament, doncs això era totalment correcte i expressar la nostra posició en una primera votació amb abstenció i en l'altra negativa, doncs voldria posar com a exemple de que a tot arreu on hem pogut, inclús patint unes possibles conseqüències, en aquest cas només allò que diuen la pena de banquillo, però d'imatge, doncs, ens hem enfrontat, no? I en quant al tema aquest d'aquests grans ERTEs, jo crec que són totalment desproporcionats. Hi ha la situació d'altíssims directius amb salaris i plans de jubilació desproporcionats i poblacions que es treuen els caixers i el servei bancari no es dona i s'han de desplaçar, parlo per exemple de moltes localitats del Berguedà a municipis propers que en tinguin aquest servei, no? Una de les coses que precisament també la reforma laboral que nosaltres combatim i creiem que s'han d'eliminar, va ser la intervenció forta de l'administració en la negociació dels ERTEs. Ara, la realitat és que si no s'està d'acord s'ha d'anar al judici i tal com estan els procediments judicials doncs ens podem anar a un any o un any i mig a veure si aquelles mesures eren correctes o no. Recuperar la intervenció de l'administració laboral en la negociació dels ERTEs jo crec que és important. Per què? Per moltíssimes raons, però per citar una, les prestacions les paguem entre tots i per tant és important que si un col·lectiu ha d'anar a una situació d'atur temporal o definitiva, la societat a través de l'administració també pugui intervenir en aquella situació, no? Aquest ERTE de bancaris només ha sigut superat en nombre de persones afectades a quan Fiat va deixar Seat a Espanya i a més la factoria estava obsoleta i bueno, un cúmul de circumstàncies, no? Per tant, aquests subcampions, però malauradament perquè aquest és desproporcionat i a la banca se li ha donat moltíssim diner públic, sembla que està sanejada i bueno, crec que vol fer
un negoci, però no un negoci bancari, sinó un negoci del tipus Superliga. Molt bé, doncs fins aquí. Agraïm que Lluís Vidal Sixto, coordinador de Comissions Obreres en l'àmbit de la Catalunya Central i el Vallès Occidental, ens hagi posat al corrent de les principals i més urgents situacions laborals. Gràcies i a reveure. A vosaltres, a escoltar nosaltres. Aula d'Economia i Empresa, espai ofert pels estudis d'ADE d'UMANRESA.